pensat o no l'ensat. Aquesta és la qüestió. Què és millor, el meló de Vilafranca o la carabassa de Muro? Potser és millor menjar un bracot de Porreres. Hamlet! Oh, Hamlet! Oh, ara ve la meva estimada Ofèlia. Que és la meva estimada, però està com una cabra. Oh, Hamlet! Estimat príncep de Vilafranca. Oh, Ofèlia, estàs sonada. No veu que això és una fregona que no és un cavall? Ai, dai, mira, i tu que xerres amb un meló? Ai, és que les calaveres me fan un assumpte, en canvi, els melons fan aquesta oloreta i... Oh! Quines notícies em portes, oh, Ofèlia! Mira, t'he dut l'última hora i el diari de Mallorca. Oh, estimat Hamlet, no t'agradaran els esboiradíssims esdeveniments que s'entreveuen. El rei és un traïdor. Ai, las! Ja me pensava! Oh, qui s'amaga en la nit fosca darrere un vel tan sumicó. Què poder dius? Xerra clar! Que se cerques aquí darrere tu al món. Oh, espectre, mostra el teu espectre. Hamlet, t'has carregat l'apuntador? I ara què feim? Perquè, clar, ja part de fer una obra de 3 hores sense apuntador. No. I si això és una tragèdia, mos haurem de morir. Ah, sí? Sí. Gerard, bandido! Oh, desgràcia! L'ocell de les tenebres fa gemecs febrosos. I per mi mos hem equivocat de final, perquè jo havia de morir ofegada i tu enverinat. És vera. Te ho juro. Ai, que putada.